pintant, però també organitzant concursos i coses. Sí, això és quan tens en follos, és quan me fiqui per al mig, fiqui el nas, clar. En altres pobles no. Clar, clar, clar. Perquè no, si no és que me demanen alguna orientació per organitzar-lo ells, que no tenen experiència, clar, clar, que els ajudes un poc. Sí que volíem preguntar-li, si li pareix bé, com va quedar un poc la seva família en la Guerra Civil? Com ho van viure? Quina repercussió va tindre? Si vol, en fi, si no, no, que això ho tallem i ja està. Un poquet fotut va passar. A mon pare, sí, el van perseguir, van portar-se la Xilet a passar-lo per la mà. Com no, quan t'apregaren el balat, quan ne faltava uno, carregaren uno del balat que s'emportà, se quedà. Això és el que me contaren a mi els pares. I, bueno, un pare és que tenia un amic en el comitè local que li va soplar que anaven a per ell aquesta nit. I entonces ell pega a fugir de casa, s'amaga en un hort, de taronges o de percocs, no sé què, aquesta nit, sí. I el sendemà ja n'havia anat a una altra casa. Yeah. Ja estava dormint en casa, però en un altre puesto. Ah. I no el trobaren, clar. Clar. Quan el trobaren, que se queda viu un pare. Mare meva. Lo que contava vostè, que tampoc sabíem, sí, clar, les carreres se feien... En estiu era tot pols i en hivern era tot fang, en hivern quan plovia. I que hi havia piloneig per passar, també. Home, sí. Això ho sabíem, no ho sabíem? No ho sabíeu. No. Doncs hi havia uns pilons a la part de... Bueno, immediatament a l'església hi havia uns pilons de bandera. Eren així alts, que per passar-los hi havia que atinar-se bé, perquè si te pegaves la tonya... Sí. I, bueno, pues, ahí n'hi havia molts pilons bons. Jo t'he dit el que va passar quan mencioni lo de la porcatera de Rabosa. Sí. Esta mosca. Pues jo creia que això tindria una conseqüència major. Clar. Dic, algú que sentirà això dirà, ui, i així, i en Folles estava la porcatera de Rabosa i explotar. I com seria això? Que seria sabotatge, no seria? Pues el silenci ha caigut sobre damunt d'això. Que desastre. No li fem massa cas. Però bueno, jo, el que tenia que dir, ho vaig dir. Per supost. I ahí està, està escrit i està accessible, a més, perquè està en internet.